Hola, benvinguts i benvingudes al curs de valencià Prepara't. Soc Nel Aquiró i en aquest vídeo tractarem l'accentuació. Els objectius de la unitat són distingir la posició de la síl·laba tònica, reconèixer els diferents accents que pot tenir una vocal, després aprendre les regles d'accentuació que es divideixen en agudes, planes i esdrúixoles i per finalitzar veurem l'accentuació en els mots compostos. Bé, doncs, començarem per l'accent. Recordeu que en el vídeo anterior vam veure que les paraules es podien dividir en monosil·làbiques o polisil·làbiques. Les polisil·làbiques sempre tenen la síl·laba que es pronuncia amb més intensitat de veu. Aquesta l'anomenem síl·laba tònica. Segons la posició que ocupa la síl·laba tònica, les paraules es classifiquen en agudes, planes o esdrúixoles. Les paraules agudes són aquelles que tenen la síl·laba tònica en l'última, és a dir, per exemple, en la paraula anorac, la síl·laba tònica està en H, és a dir, a l'última. Calfred en fred, patir en tir, rumor en or i costum en un. Les paraules planes tindran la síl·laba tònica en l'antepenúltima, com rapidesa, ensalada, rondalla o catifa. I per últim, les esdrúixoles, que tenen la síl·laba tònica en l'antepenúltima, com matemàtiques, època, síndrome, crònica. D'acord? Compte amb la denominació del tipus d'accent, ja que hi ha gent que es confon. Així diferenciarem dos tipus d'accent. Per una banda, l'obert o greu, que indicarà que la vocal és oberta i es pot col·locar sobre la A, sobre la E i sobre la O, com capità, fèrtil o arròs. I per altra banda tindríem el tancat o agut, que indica que la vocal és tancada. Es podrà col·locar sobre la E, sobre la I, sobre la O o sobre la U, com francès, calcetí, cançó o iglú. Cal que recordeu que el nostre sistema vocàlic està format per 7 vocals i que són la E i la O les vocals que presenten dos posicions d'obertura de la vocal, és a dir, E, O, O. A més, has de fixar-te que sempre que les vocals porten accent serà la A obert, la E podrà ser tancat o obert, la I serà sempre tancat, la O podrà ser obert o tancat i la U serà sempre tancat. Per tant, les vocals que es presenten com a dificultoses seran, òbviament, la E i la O. Ara explicarem les regles d'accentuació. Aquestes serveixen per marcar la síl·laba tònica mitjançant l'accent. Per fer-ho adequadament, és necessari que hagis après a separar les síl·labes tenint en compte els diftongs. Si encara no saps quins són els diftongs, et deixo l'enllaç al vídeo en què ho explica perquè ho aprengues ràpidament. I si ja el saps, continuem. Anomenem paraules agudes aquelles que tenen l'accent en l'última síl·laba i s'accentuen quan acaben en vocal, a, e, i o i, u, com tardar, matí, passió o ningú, vocal més s, as, es, is, os i us, com cabàs, cafès, confós o confús, i en i en in, com Berlín i enten. A més, l'accent sobre la e i sobre la o, que eren aquelles vocals que podien tindre accent tant obert com tancat, en aquest cas de les agudes sol ser tancat. Cafè, després o camió i avió serien tancades. Les excepcions que hem de recordar són arròs, això, açò, allò, per què, ja que són d'ús més comú. Anomenarem paraules planes a aquelles que tenen l'accent en la penúltima síl·laba i s'accentuen si no acaben en les terminacions de les agudes, és a dir, no han d'acabar ni en vocal més s, ni en ni en in. Tindríem com a exemple fràgil, dinàmic, àmbit o cèntim, i a més la E i la O soldran ser obertes, com és el cas de dipòsit, sòlid, tèxtil o exèrcit. Observem també excepcions en els verbs de la segona conjugació, com vèncer, créixer o córrer, o altres paraules com ara estómac,
cérvol o préstec, que cal que recordes. I per últim, les paraules esdrúixoles que tenen l'accent en l'antepenúltima síl·laba i s'accentuaran sempre. Heu de tindre en compte que en les esdrúixoles es creen els iats i és el motiu pel qual accentuarem. Per exemple, en sèrie, recordeu que els iats era vocal més i i vocal més u, com que sèrie, la i i la e no forma un diftong sinó un iat, es trencaria la síl·laba i seria se-ri-e i per tant portaria accent perquè s'accentua l'antepenúltima i s'accentuen sempre. Ciència passa exactament igual perquè la i i la a no formen diftong, formen iat. Cien-ci-a. Igualment en àmplia, àsia o àrea, d'acord? A més, la e i la o solen ser obertes, com gènere, història o ciència. Tot i que trobarem algunes excepcions que cal que recordeu, com fórmula, pólvora, església o dènia. I els verbs de la segona conjugació. Si en les planes era córrer, com a córrer el subjuntiu li afegim una síl·laba com en ocórrega, aquesta es transforma en esdrúixola i per tant l'accent tancat es mantindria. Altres casos d'accentuació els tenim en la formació de mots compostos, és a dir, un mot compost és la unió de dues paraules que, per separat, signifiquen una cosa i juntes adquireixen un nou significat. Per exemple, àudio significa una cosa, visual significa una altra i que quan les adjuntem tenen un significat nou. En aquest cas, audiovisual, com a nova paraula que l'escrivim junta, segueix les regles d'accentuació i per tant no s'accentuaria perquè és aguda acabada en alt. I recordeu que les agudes s'accentuen quan acaben en vocal, vocal S, en, in. El mateix cas passa amb científico-tècnic, que separades s'accentuen, però juntes, com que són una nova paraula i a més plana, només mantindrà l'accent de tècnic. D'acord? Ara bé, els compostos amb guionet conservaran l'accent dels components, com despús de mà o pèl roig. I els adverbis formats per la terminació ment conserven l'accent gràfic de la paraula quan aquesta no portava el ment, és a dir, ràpida en solitari portaria accent, seria esdrúixola, i única també seria esdrúixola i portaria accent. I una vegada li afegim el ment, conservaria l'accent de la paraula que el portava, com ràpida única, i per tant formarien una nova paraula, però conservant l'accent. Bé, ja hem acabat l'explicació de l'accentuació. Per finalitzar, si has arribat fins ací, moltes gràcies per seguir el vídeo i si vols continuar millorant i vols preparar-te de manera gratuïta per als exàmens del C1 i C2 de la Junta, Escola Oficial d'Idiomes i CIACOVA, dona un m'agrada al vídeo i no t'oblides de subscriure't per rebre les notificacions quan pugem nous vídeos. I si tens qüestions, et llegim als comentaris. Fins el proper vídeo. Adeu!